Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro. Seguim amb inestabilitat en les capes altes de l'atmosfera. Començarem el dia amb vents fluixos de ponent i sol amb intervals nuvolosos en pràcticament la totalitat del territori. Possibilitat d'alguna tempesta en zones muntanyenques i a l'interior de la comunitat. Les temperatures mínimes baixen un parell de graus, valors que se situaran entorn dels 17 i 18 graus en les tres capitals de província. Segons la predicció d'EMET, serà el dimecres per la vesprada quan tornen les pluges. S'esperen ruixats més probables a la vesprada i a l'interior que localment podran ser forts, principalment la meitat nord acompanyats ocasionalment de tempesta. Temperatures en descens localment, ben variable fluix predominant, la component oest a l'interior. Pel dijous ens espera un dia assolellat en tota la comunitat amb núvols d'evolució en zones de muntanya per la vesprada. Les temperatures pugen especialment les màximes. El divendres de nou dia assolellat i amb ambient calorós. Els termòmetres a l'alça, sobretot en les comarques de l'interior. De cara al dissabte veurem com evoluciona el temps inestable d'estos dies. En principi, dia assolellat amb algunes pluges ocasionals a Alacant i temperatures sense canvis. Durant les últimes setmanes, les danes ens estan visitant de forma recurrent. Són borses d'aire fred en les capes altes de la troposfera que no solen tindre reflex amb baixes en superfície. La raó per què estiguen passant tantes és el canvi de circulació dels grans protagonistes del centre d'Europa. En el nord-est d'Europa porten setmanes passant calor perquè tenen un potent anticicló que bloqueja l'accés als fronts freds tan habituals allí que es veuen forçats a anar molt al sud per la península ibèrica. Amaneces antes que el sol y conviertes la tierra en frutos y creas la lluvia y superas plagas y tormentas y peleas contra viento, granizo y cada día empiezas de nuevo. Eres de una naturaleza especial, por eso hay un seguro especial para ti. Agroseguro, más que un seguro.